Els secrets del xocolata al descobert. El mestre pastisser Ramon Morató ha desvelat a Aldaia els seus mètodes per a treballar amb aquest ingredient tan deliciós. 150 afortunats han assistit a una classe d'un dels mestres de la pastisseria que ha elaborat, entre altres, el pastís nupcial de l'actriu Salma Hayek. Moment d'avançar. I de postres, les que prepara Ramon Morató, un mestre pastisser que en els últims anys s'ha col·locat al capdavant de la pastisseria mundial. Esta vesprada a Aldaia ha destapat els secrets del xocolata a 150 aficionats i professionals. Bienvenidos a la fábrica. Si la de Charlie era la fábrica, esta es la Universitat del Xocolate. Dins, el degà és Ramon Morató. Jo estava estudiant mecànica. Treballava els caps de setmana en una pastisseria i va haver alguna cosa que vaig dir, mira, m'agrada, no? Em va enganxar. I des d'aquest moment va seguir estudiant el món des de Or Negre. Jo crec que només té coses positives. Com a matèria prima, és una matèria prima que és tan especial. Al Daia 150 alumnes i amants del dolç han pres bona nota de les ferramentes que gasta el mestre. Pues bastante interesante, la verdad. Muy bien, de momento muy bien, habrá que probarlo, a ver. La lliçó d'avui... Tres pastissos nous d'aquesta temporada. Cadascú ho filtrarà i ho acabarà fent a la seva manera. I a la manera de Morató, el resultat de l'examen no podria ser sinó un pastís de 10 que fins i tot Salma Hayek va triar per a la seva boda.